des d'ací fins a allà és un runar, es veu, però ací hi ha bancals. Bancalets, mira, este que tenia, pues això, 2 metres. Esta és la primera parcel·la en la que estem interessats. De lo que es tracta és això, de llevar alguna vegetació per estar... Com veus, no hi ha massa olagues. Els pins xicotets sí, que estos són de llavors que han vingut des de les repoblacions de dalt. Estos més grans, pues, el que farem és alçar-los, no? Podar fins a una altura, llevar rames de baix. Reduir o dificultar els incendis forestals és una conseqüència interessant. Nosaltres tenim que fer les coses baix la supervisió i autorització de la gent forestal o dels responsables forestals de la comarca. Una poda d'este, netejar una miqueta i mirar a veure si té sentit reconstruir el murete. Algú que ens ensenyi, no?, a restaurar alguns murets, que no continuen les solsides. I després la idea és fer un sender botànic, no?, i marcar alguns exemplars si està a prop del poble, que la pujadeta és relativament fàcil, però efectivament el lloc és una meravella. Té això, no?, l'hàbitat prioritari per a la Unió Europea, que és el matorral arborescent amb llorer, no? I, bueno, en els aurons, a la gallinera no hi ha massa aurons, estan tots així. Hi ha exemplars molt bonics. Això són en antics bancals cultivats, com estos d'ahí. Efectivament, és l'altre hàbitat, que són els fenassar, brachipodium, ric en orquídies. Vegetació casmofítica en pendents calcàries, no? L'arenària valentina, un endemisme valencià. La saxifraga còrsica. Mira, el teucrium, només en este trosset tenim 2 endemismes valencians. I com deia el Joan Pellicer, la ombria de Benirrama és la millor de tota la vall. I el Manolo Costa, a l'any 85, diu que és un bosc relíctic, el Viburnotini fraxinetum orni, viburnum per el marfull, i el fleix, fraxinetum orni. Quan jo estudiava era la genista Patens, que la va descriure Cabanilles així, a la vall de Gallinera. Cada día me gusta más el trozo este. Una preciosidad.